Doncs això va començar la nit del dissabte, del divendres a dissabte. Hi ha hagut uns vents que sembla ser que han estat per de l'alçada d'uns 150 d'entre 120 i 150 km per hora. Valloreix té una extensió important, té cases unifamiliars i han començat a caure pins per tota la zona. Jo diria que Valloreig està afectat a més d'un 80% i per tant no hi ha carrer que no tingui algun problema. Carrers tallats, gent sense llum, sense els arbres al caure han deixat els serveis doncs malmesos, persones que fins i tot han perdut la casa, hi ha una sèrie de cases que no es podran arreglar i l'entitat municipal descentralitzada ha intentat doncs treballar també col·laborant amb l'Ajuntament de Sant Cugat, que és qui té la competència de la Protecció Civil. Hem posat tots els nostres equips, la nostra brigada municipal, hi ha hagut grups de veïns que també ens han ajudat com a col·laboradors, hem treballat amb l'ADF aquí i els agraïm moltíssim doncs, la seva feina, i en aquest moment doncs, hem pogut obrir forces carrers i demà seguirem i segurament doncs, tota aquesta setmana perquè es fa difícil poder dir quan Valloreig ens tornarà a quedar com estava. Jo crec que la situació és tan important i tan greu que demà miraré de posar-me en contacte amb la Generalitat per veure si podem rebre ajudes especials, considerant que aquest és jo diria que és un cas excepcional. L'altra cosa que farem és, demà tenim una reunió amb la Generalitat, això sí, amb el Departament d'Ensenyament, per treballar, per veure com arreglem el Ferran Clua. D'entrada a l'escola aquests dilluns i dimarts segur que no funcionarà i demà podrem fer la valoració, Generalitat, tècnics de l'AMD, doncs, de quins seran, de quants dies doncs, haurem de tenir l'escola tancada per poder arreglar tots els desperfectes que hi ha. Per tant, seguirem treballant i aprofitar doncs, per agrair tota la gent de Valloreig, a tots els veïns que tots s'han implicat per poder ajudar, per poder obrir carrers, per poder fer passar els autobusos, etc, etc. Lo de mi hijo que no se quería levantar, pero me pasé 3/4 de hora. Porque ahora voy a tener que ocupar mucho. Vaya. No, pero...